Febrer força diferent a nivell d'audiències pel que fa a gener. Telecinco ha recuperat el liderat d'audiència a Catalunya amb un 11,3%, seguida d'Antena 3 amb un 10,9% i, atenció, d'una TV3 que per segon mes consecutiu acaba tercera, repetint, això sí, el 10,6% del mes de gener. Però, Laia, què podem destacar a nivell de dades i programes d'aquest mes de febrer? Doncs, Lluís, primer de tot cal destacar l'estrena de Trinxeres a TV3. El programa ha tingut un gran èxit a les xarxes i a nivell d'audiència s'ha traduït amb un màxim de 259.000 espectadors. Laia, quin ha estat el programa que ha tornat aquest mes de febrer? Doncs Salvados, amb un programa dedicat a l'addicció de la gent als telèfons mòbils. El programa, que es va fer dir Conectados, va ser el segon programa més vist d'aquell diumenge amb 400.000 espectadors. Quin ha estat el programa més vist? Doncs el partit de futbol entre el PSG i el Barça, a més el 14 de febrer a TV3. El partit va reunir prop d'1 milió d'espectadors davant el televisor i va fer prop d'un 30% de quota de pantalla. Doncs si hem de destacar una davallada ens hem de fixar en Bogeria a la pastisseria, en què en els dos últims dimecres no va entrar ni en el top 20 de programes més vistos a Catalunya. Què no ha funcionat? Doncs sèries com Sé quién eres, Pulsaciones o Cuéntame, que si bé a Espanya han fet unes bones dades, a Catalunya tampoc han entrat en la llista de programes més vistos. I què ha funcionat? Doncs la quarta temporada de l'O Happy Day. Sembla que el nou format agrada a l'audiència, s'han fet bones dades i veurem si aquest mes de març es pot consolidar com la primera opció del dissabte en el prime time a Catalunya. I Lluís, aquest mes de febrer, quina ha estat l'escena polèmica a la televisió, si és que n'hi ha hagut? N'hi ha hagut, Laia, i l'hem de buscar en el programa Objetivo Eurovisión, nomenament polèmic del representant espanyol a l'Eurofestival i una realització molt mediocre per un programa d'aquestes característiques.